Bé, doncs vosaltres també sou d'alguna manera pioners. Eh? Avui al programa doncs, hem estat parlant d'alguns emprenedors i vosaltres esteu intentant, de fet ja ho teniu molt fàcil perquè 30 persones s'han presentat al càsting, jo no sé quin serà el nivell, ara ens ho explicareu. Bona tarda i benvinguts els dos. Bona tarda, moltes gràcies. Una mica d'on neix aquesta iniciativa de formar un cor de música moderna que inclouria doncs, gospel, també jazz... Com neix la iniciativa? Doncs de parlar, de comunicar-nos. Parlen la gent, de buscar, no? Sí. A veure, jo estic, a part de bueno, ser professor del Conservatori de Lleida, en les especialitats de música moderna i jazz, i a part estic fent classes de música a la Sala de Família de Lleida, a ESO. Llavors, jo suposo que, bueno, al Nadal, allò que es fa en les escoles normalment, que és el Festival de Nadal, no? En el qual, doncs, jo, clar, com a professor de música, doncs, tenia una part important en l'organització. Ella és mare d'uns alumnes del centre i també està vinculada amb moviments corals i coses així. I allò que, quan veient-nos i tal, doncs, a l'organització d'aquest event, diguem-ne, nadalenc, doncs vam parlar, va sorgir la iniciativa, doncs podríem fer alguna cosa, doncs bueno, parlem-ne, no sé què, ella té una empenta que no sé d'on la treu tanta energia, jo parlaré amb l'Ajuntament i parlaré amb no sé qui i tal, tu t'he dedicat a la música, jo em dedicaré a moure l'assumpte, i mira. Va, clar, ella està fent la gestió, que és molt important, eh? Potser el més important, eh? Del poder, doncs... Bueno, jo crec que és un bon tàndem, no? Vull dir, ens necessitem una mica, no? Ho hem de fer. Clar, una miqueta, quins són els requisits per formar part d'aquest cor? Edat, formació... Explica-nos una mica. Bueno, en principi, l'edat hem pensat que seria bo que fos a partir de 18 anys, és a dir, major d'edat. Bueno, això és molt fàcil d'entendre, és que no podem tenir... Bueno, a nivell de gestió i a nivell de moltes coses, millor clar, que la gent sigui gran. Clar, també podríeu tenir els permisos, els pares. Exacte, després si s'ha d'assajar, segurament serà la nit, llavors pues, pot tenir més dependència, no? si és més gran. Els requisits ja ho posàvem i ja ho posem també al bloc que hem fet per aquest projecte. Doncs els requisits, en principi, està molt bé que tinguis estudis musicals, però també pensàvem, amb el Pere parlàvem, que segurament hi ha molta gent doncs, que té molt bona veu i tant, i que no ha tingut l'oportunitat d'estudiar. I per què no? Segurament que jo penso que ens quedem sorpresos. De fet, molta gent coneix clar, persones que canten molt bé i que no tenen estudis. De fet, aquí l'instrument que necessiteu manipular és la veu, la pròpia veu. Per tant, doncs, si tens aquesta base i saps cantar, ens passaria una mica com alguns dels concursos que hem vist que han sortit doncs, grans cantants que tenen una veu impressionant. Exacte. Aquí veiem, no veiem imatges, ho estem escoltant, però ara les podem veure en qualsevol cas. Aquest és el cor de gospel de Barcelona. No sé si voleu arribar a tindre tanta quantitat de participants, però a més canten en català. Eh? Molt bé. Bueno, això és una de les coses que nosaltres hem plantejat, eh? Que ens agradaria molt doncs, incloure la música en català, i això és el que hem plantejat també a la Pairia. No? Hi ha molta gent. Clar, no us espanteu, no? Perquè costaria molt... Clar, estem parlant del cor de Barcelona, que ja són moltíssims més habitants, i és més fàcil també trobar gent. Però estem parlant que vosaltres ja heu fet càsting a 30 persones, que això és molt. Bueno, el càsting no està fet. S'han apuntat, diguéssim. Sí, exacte. El que hem fet és, amb aquest blog que ella gestiona i que bueno, està fent fantàstic, és promoure una mica les dues línies que portem ara. Una és d'informar la gent de que hi ha aquesta iniciativa, que és una iniciativa més que ni sabem on ens pot dur exactament. És a dir, no sabem quin tipus de gent se'ns apuntarà. Si la gent que se'ns apunta en una direcció, doncs potser començarem anant en aquella direcció, no? Si trobem gent que tira cap a una altra, doncs potser tirarem cap a una altra. Clar, però, és, per exemple, és una gospel, iniciativa oberta, encara. El gospel és un gènere molt animat, eh? I molt temperamental, i molt que surt de dins. Eh? Per això també posàvem que una de les coses i un dels requisits, això sí que ho vam posar dins de lo que era la informació perquè sortís a les notícies, i que la gent tinguessin moltes ganes de passar-s'ho bé, també, no? I d'expressar, no? Penso que el tema de l'artístic, això que posem nosaltres, és perquè pensem que també doncs, la música s'ha de viure d'aquesta manera, no? I que, bueno, que està molt bé, no? Pues ara veiem la coral que és així, és perfecta, no? I té unes veus impressionants, però també està molt bé que puguem expressar d'una altra manera, no? El que dius tu, el gospel, a vegades... Clar, no? I també l'espiritualitat que té el gospel. Jo no sé si també aquest ha estat un aspecte, per què heu triat aquest gènere?
Bueno, jo realment, jo participo en un cor evangèlic, també estic en un cor d'una església evangèlica i a mi m'agrada molt, no? I és veritat, el gospel ve d'aquesta... Música religiosa, també. I també vam pensar que és una música que agrada a la gent i que, no sé, vosaltres si heu assistit alguna vegada amb un cor gospel. Agafes una animació que al final... Exacte, no? L'altre dia ho parlàvem, que van venir al Barris Nord, un de fora. Sí, fa un parell d'anys, penso que va venir un cor als Estats Units. Se't posen els pelos de punta, no? Sí. A veure, és una manera d'entrar, no? És allò que penses, a veure, volem fer alguna cosa diferent. Vull dir, de cors que cantin música, doncs, jo què sé, del Renaixement, o música popular catalana, o música clàssica, doncs ja n'hi ha, i ho fan molt bé. Vull dir, no tindria sentit complicar-nos la vida intentant muntar alguna cosa que ja n'hi ha, no? Llavors, la idea de dir, bé, fem alguna cosa diferent. Si ho fem, fem alguna cosa diferent. Llavors, fer un repertori diferent. Què pot entrar? Doncs, en un moment donat, a la millor podem fer música brasileña, o música caribenya, o jazz, no sé, o un dia diem, doncs fem una de les cançons... Home, brasileña ens costaria una mica, aquest dia, no? Bueno, tot és ficar-s'hi, trobo, no? Jo que ja tinc empenta, però ell també, ja ho veus. No sé... No, no, que és molt maca, la música brasileña, la veritat, però... Però el que diem, de tot això que hem de dir, el gospel potser és algo que és més fàcil d'entrar en el públic, sobretot, i que a la gent que hi pugui participar com a cantaire, doncs li pot fer també una motivació per començar. Després, una vegada has començat, clar, si vols mantenir el cor viu, s'hauran de fer altres coses, perquè només de gospel, doncs al final potser ja acabaries cansant el possible públic. A més, que no ho hem dit, també està obert el concurs per posar-hi nom en aquest grup de gospel, així que penseu un nom que pugui ser apropiat. I bé, doncs aviat espero que puguem conèixer la creació ja d'aquest grup, que sigui ben aviat. Com ho veieu? Bueno, en principi, a veure, el tema del nom també va sorgir d'aquesta manera de dir, bueno, pues que la ciutat pugui posar un nom que li pugui agradar, no? I llavors, a l'hora que se tancarà el plaç de que la gent s'apunti, doncs se tancarà el plaç pel concurs. És un concurs, posar el nom, i llavors se regalaran unes entrades pel festival proper que hi ha de jazz. Llavors pensem que cap a finals de juny ja estaria el cor fet. Molt bé, doncs ara sí que per acabar, doneu quin és el vostre blog per la gent que vulgui posar-se en contacte? Sí, és una miqueta llarg perquè no hem volgut posar encara el domini, ja que esperem que sigui el nom, però és del blogspot, llavors és cormodernlleida@blogspot.com. De totes maneres, a la pàgina de la Paeria, a la pàgina de Cultura, està allà i ho podem veure perfectament. Molt bé, doncs el blog del Cor Modern de Lleida. Penseu en aquesta frase, ajunteu-ho i aquí trobareu el blog. Moltes gràcies, de veritat, per haver-nos acompanyat. Perquè avui també ha estat el dia, i suposo que ho haureu vist vosaltres pels carrers de la nostra ciutat, haureu vist senyores i senyors amb una guardiola que lluiten, intenten recaptar fons per lluitar contra aquesta malaltia. Doncs us deixem amb unes imatges de l'Associació Espanyola contra el Càncer en el dia de la seva recaptació, un dia important també per l'associació, i esperem que tots ja hagueu participat. Nosaltres ens retrobarem demà aquí, a la 6a hora. Us espero. Fins demà.